a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but that beauty a rich man's world. Ja hem tornat. Arranquem fort aquesta segona temporada amb el Jordi, alumne d'italià i especialista en cine. Amb ell anem a veure com es munta un festival, per què s'ha de mirar les pel·lis en versió original i com és la situació del cine al nostre país. I en la secció de l'Enyaut demanarem recomanacions de pel·lis a alumnes d'espanyol i d'àrab. Benvinguts de nou. Soc Nico Bertrand. Comencem. Drassanòpolis, un podcast de l'EOI Barcelona Drassanes. Episodi 10. Cines amb el Jordi. Hola Jordi, Hola. come stai? Tutto bene? Tutto bene, benissimo. Sí, sí. Ara, doncs, estem ja en plena segona temporada del Drassanòpolis i avui ens acompanya el Jordi, que és profe en la UOC. Treballes en el Festival de Sitges, en la secció d'animació, Oro, sí. i col·labores. Fas molt de treball d'investigació i, a més, has trobat temps per estudiar italià en la nostra escola. Com ho fas? Bueno, faig organitzant-me el temps, amb molta experiència. Fa molt de temps que faig moltes coses, per tant, estic una mica acostumat a treballar amb horaris una mica ajustats i organitzats. I estudiar italià perquè era una assignatura pendent, o sigui, sempre havia volgut estudiar italià, aprofundir en el coneixement de l'italià, Sí. però a mi m'agrada aprofundir començant de zero. Per tant, m'he començat A la U sí, a directament, la U, no? sí, amb coneixements predis, però molt poc organitzats. I, per Mhm. tant, vaig decidir... Està bé no tenir la fundació així ben feta després. Sí. A mi m'agrada començar tot per la fundació. Clar. Bueno, pues aquí estem per xerrar una miqueta sobre cine i mira, la meva primera pregunta seria quins són els teus primers records de cine? No sé si tu anaves molt al cine de petit amb la família o... Com t'ha marcat això? Jo anava moltíssim al cine, però moltíssim. De fet, veia més pel·lícules al cine que òbviament, vídeo encara no s'havia popularitzat a la VHS quan jo era petit, i, per tant, la nostra manera d'accedir al cine era als cinemes, a les sales de cinema. A més, a Barcelona hi havia no només 30 o 40 sales d'estrena, no recordo, però hi havia moltíssimes sales de preestrena, que eren sales als barris, on uns mesos després de l'estrena oficial les pel·lícules feien un altre circuit. Hi ha un circuit de preestrena en sessió doble i en sessió contínua. Vale. Llavors, tu podies anaves un diumenge al cinema i veies dues pel·lícules, però podies començar a mitja pel·lícula de la primera, quedar-te a mitja pel·lícula de la primera, veure la segona sencera, i l'altra meitat de la primera, un altre cop, perquè era sessió contínua. I al final el que acabaves veient era una i mitja, o dues i mitja, és a dir... I recordo amb moltes estones al cinema d'aquests de barri de sessió contínua i programa doble. I va ser la meva escola de cinema. Tot el que sé de cinema és d'aquestes sales de barri, de repertori, més aviat de sessió doble, que barrejaven gèneres d'una manera molt bèstia. És a dir, barrejaven una pel·lícula... Imagina't, quan jo era petit, quan jo era molt jovenet, estaven de moda coses com el cinema del karate, el de Kung Fu, el Bruce Lee, no? Era una icona, i el Bruce Lee havia fet, diguem, que arribés una enorme quantitat de pel·lícules de Kung Fu. I el típic era una de Kung Fu i una comèdia, o una de Kung Fu i un thriller, o una mig infantil i una altra més violenta de Kung Fu. Llavors, hi havia unes barreges absolutament boges. I després també coincideix, clar, l'època en la que jo era molt jove, o petit fins i tot, coincideix amb una època molt brillant per l'exhibició cinematogràfica a Espanya, perquè coincideix amb l'època de la llibertat, del destape. Clar. Estem parlant ja dels finals dels 70, la segona meitat dels 70, que, com sabeu, és la mort de Franco i l'arribada de la reinstauració de la democràcia a Espanya, i el cinema era vibrant. Hi havia moltíssimes pel·lícules d'això,
de tot arreu i bé, això forma un gust una mica peculiar. Jo crec que la gent de la meva generació tenim un gust peculiar. Clar, perquè és superbarrejat de gèneres, Sí. com ho dius. Molt cinèfil, d'una banda, però d'altra banda superbarrejat, és a dir, no aferrat al cànon, diguem, de la cinefília tradicional, sinó amb molt de cinema vist, molt de sèrie B, molt d'altres formes de pensar el cinema que més tard exposats des del començament. I trobes a faltar això de la presència dels cines, com ho contes ara de la teva infància? Com ara és lluitat tant amb de, bueno, per ara trobes totes les plataformes, tot això, però veus que hi ha com unes avantatges també haver tingut tants cines amb tanta presència i amb sessió contínua, etc. Sí, jo crec que sí, que és un avantatge i és un moment gloriós. El que passa és que, clar, jo no sé si ho veig des d'una mirada nostàlgica i la gent diu, no, home, és incomparable, ara tenim una capacitat d'accedir a tota la programació que hi ha a les plataformes de streaming que és molt millor. Jo nego que existeixi aquesta capacitat d'accedir a tot. Les plataformes de streaming tenen una oferta molt, molt, molt limitada. Molt limitada. Fins i tot Conforta els teus gusts, també, perquè penso, si tu anaves a la sessió doble, veies coses que no hagués triat, per exemple, i t'exposes a un cine que potser no és... En la plataforma, al final, vas al que et dona ganes, més que altra cosa. Sí, sí, de fet, molta gent ens hem educat, parlo de la primera educació, per atzar. És a dir, tu anaves a veure, com dius tu, una pel·lícula que podia sonar... Clar, a l'època que jo parlo, finals dels 70, principis dels 80, afortunadament hi havia tot un cine molt... Bueno, és l'època d'Alien, és l'època del gran cinema fantàstic de començaments dels 80. Per tant, tu sabies que podies anar a veure Poltergeist. Però acompanyant Poltergeist hi havia una pel·lícula totalment desconeguda. I era això, el ganxo de la pel·lícula gran et podia Portar a descobrir als descobriments, a una navegació atzarosa que ara jo crec que per mandra, òbviament, a les plataformes no fem. És a dir, aquesta navegació atzarosa no es produeix perquè les plataformes ja generen molt, reforcen molt el nostre gust previ, reforcen tot allò que hem vist, el famós algoritme el que fa és, doncs això, sobretot, crear-nos un cicle de retroalimentació del nostre propi gust. Clar. I això és una mica limitant, genera un gust limitat. En aquella època, jo crec que l'època d'anar al cinema a descobrir és important. Jo trobo a faltar més sales de cinema, tot i que hi ha cinemes ara i que quan una pel·lícula funciona veus que la sala està força completeta, o sigui, està força bé. Aquest cap de setmana vaig anar a veure la pel·lícula brasilera, que és extraordinària, O Agente Secreto, i la sala estava plena, no? És a dir, hi ha pel·lícules que funcionen, però aquella cultura d'anar al cine jo crec que era... Més propi d'una altra època, no? Sí, més propi d'una altra època, i que ha generat un tipus d'apropament al cinema que jo crec que el del futur serà molt diferent, clarament. O sigui, les plataformes eduquen el gust d'una determinada manera i això provocarà altres maneres d'entendre el cinema, altres maneres de veure el cinema. El cinema és un art del segle XX. Al segle XXI tindrà o sigui, al final, quan algú miri el segle XXI, dirà, sí, a les primeres dècades del segle XXI va haver cine, però ara ja és una altra cosa, no? En canvi, jo crec que això, aquest cinema clàssic aquest cinema tal com l'entenem és un art del segle XX. Bueno, però mentre existeix, nosaltres en seguim parlant. I al·lucinar amb la quantitat de pel·lícules que encara ens queden per veure. És a dir, de tot el patrimoni que hi ha. I tant. Bueno, parlant de cine i parlant en específic del que es diu el cine de gènere, perquè tu també participes al podcast de Marea Nocturna, que parleu de cine fantàstic i cine de gènere, i com hem dit, que treies també amb el Festival de Sitges. Per les persones que no saben, quan diem cine de gènere, com ho podem definir? Perquè a vegades abarca moltíssimes coses, no? Sí. No sé, tens una definició d'això? O... Sí, el tema és que, clar, utilitzar la paraula gènere és complexa, perquè els gèneres són aquell invent que en un moment donat, en el moment del Hollywood clàssic, diguem, la indústria cinematogràfica es va inventar d'alguna manera per gestionar l'oferta. És a dir, gènere fantàstic és un, el gènere de horror, el gènere de terror és un altre,
la ciència-ficció, el noir, el cinema negre, que per cert, nosaltres diem noir, que és un invent de la crítica francesa de pel·lícules que eren senzillament pel·lícules de gàngsters o pel·lícules de detectius o pel·lícules de conflicte social del Hollywood clàssic, els francesos van dir noir. Clar. No? Per tant, els gèneres són la manera que va tenir la indústria d'organitzar la seva oferta. Però després esdevenen contenidors, diguem, culturals molt marcats, és a dir, es converteixen en maneres de classificar des del punt de vista de la crítica, de la teoria, però mai són purs, precisament com són un invent de la indústria i el gènere mai és pur. La cosa es complica encara més quan parlem de cinema de gènere, perquè llavors excloem alguns gèneres. Per exemple, el melodrama és cinema de gènere, òbviament, el melodrama és un gènere. Sí. Però quan parlem de cinema de gènere, tendim a incloure determinats gèneres i excloure uns altres. No? I això és el tema, no? Això és la complicació de parlar de cinema de gènere. Però el que s'entén així de manera popular per cine de gènere és el cinema de gèneres que d'alguna manera estan acompanyats d'una apropiació cultural, d'una subcultura, per d'alguna manera. És a dir, els aficionats al gènere fantàstic es nota. Samarreta negra, el que sigui. Els aficionats al melodrama no van identificats de cap manera. No? Per tant, hi ha gèneres, diguem, que tenen tenen associades determinades maneres de consum cultural que els fan més potents. No? I en el nostre cas, en el cas del Marea Nocturna, ens ocupen els gèneres, diguem, relacionats amb el fantàstic, que, tot i que el fantàstic és un gènere molt concret, si el mires des d'una perspectiva crítica, nosaltres introduïm en el fantàstic tot el que són gèneres no realistes o gèneres no mimètics, és a dir, el cinema de terror, el cinema de fantasia, el cinema fantàstic o el cinema de ciència-ficció, que aquests són gèneres molt identificats amb un determinat consum cultural, és a dir, estan relacionats amb maneres de viure, per dir-ho d'alguna manera, no? I tenen festivals especialitzats, tenen un component cultural molt potent i això és el que ens fa atractius. I són molt peculiars. Estic pensant en, per exemple, estan menyspreats, creus, en el circuit com més mainstream? Perquè ho dic perquè, en general, si pensem en el cine de terror, per exemple, si mires plataformes de puntuació tipus Letterboxd, tipus Film Affinity, tot això, en molt pocs casos arriben a més d'una nota mitjana, per exemple, quan són algunes pel·lícules molt de cult o així. O sigui, en general ho veus com un gènere és una mica menyspreat? Sí. En relació amb un melodrama, un cine social, fins i tot una comèdia. Sí. Estan indiscutiblement menyspreats en el sentit, sobretot, que no formen part d'una manera tan directa del gran cànon. És a dir, tu quan mires al llarg de la història les pel·lícules que la crítica ha considerat les millors pel·lícules de la història, molt poques vegades s'han inclòs clàssics del gènere, no? Clar. Tots són drames, hi ha, òbviament, a escola alguna de cinema de dans, o cinema noir, o alguna de ciència-ficció, a les llistes de les millors pel·lis de guerra o pel·lícules de guerra, les millors pel·lícules de la història, de vegades s'ha colat 2001. Sí. Però clar, perquè no és una pel·lícula de ciència-ficció normal, diguem, és una pel·lícula de ciència-ficció que juga amb una altra, és a Kubrick, i juga amb una altra lliga. Jo crec que està menyspreat en el moment d'entrar en el cànon, en el moment de dir les grans pel·lícules de la història, però d'altra banda és un gènere que a nivell comercial funciona com ningú, I tant. com cap tant. altre, no? Només s'ha de veure al cine de terror que una pel·lícula surt èxit i venga 10 seqüeles després, cosa que no passa en un altre gènere i que pot fer gràcia ara que estem parlant abans que al moment que estem gravant acaba de sortir la 7ª pel·lícula de Scream, per exemple, que en cap altre gènere passa això, però també forma part d'aquesta subcultura, no? Com diem. Sí. Clar, això ve lligat també
d'alguna manera, amb un cert desprestigi crític de la cosa de les seqüeles i de les franquícies. És a dir, és evident que una franquícia comporta d'una manera inevitable una baixada de qualitat. És a dir, la dinàmica lògica és que al setè lliurament d'una saga, d'una franquícia, no tindrà El mateix frescor, no tindrà la frescor que tenia la primera. Però això es contradiu per la realitat. És a dir, hi ha alguns lliuraments concrets d'una franquícia, no sé, ara no em facis pensar, perquè No, però sí que pots trobar una tercera o una quarta que sigui tan bona com la primera. En el cinema canònic, diguem, no hi ha aquesta seqüelitis, excepte en casos com El Padrino, no? The Godfather, que El Padrino sí que va tenir una segona, que va ser també considerada com la primera, pràcticament. En canvi, la tercera ja van dir, no, la tercera que la veus ara ja és extraordinària, però sí, no és el mateix, no? Per tant, sí, diguem que aquesta seqüelitis és característica de determinats gèneres, no? I s'ha portat al límit en el cinema de gènere fantàstic, però també en l'acció, en el cinema d'espectacle, no? Fast and Furious crec que té 11, i Missió Impossible ja l'han tancat, però amb 7, no? Vull dir... I mirem Star Wars, vull dir, són les 3 trilogies, ja, clar, això. Star Wars, clar, 3 trilogies, més tots els productes derivats com és de Disney ara, clar. Ara ja és una franquícia que funciona a l'streaming, a la televisió, i continuarà fent. Sí, per mi com a aficionat i imagina't, per mi Star Wars, no? La primera, que per mi era la Guerra de les Galàxies, una pel·lícula que jo vaig veure amb 8 anys. Imagina't. Marca. Clar, imagina't, no? Com marca això. Però clar, jo mateix, que he estat molt fan de la saga, al final dius, ja em fa una mica de mandra a veure també, no? Les sèries televisives derivades de Disney Plus, derivades de la Guerra de les Galàxies. Per tant, també jo mateix com a espectador me n'adono que això, que la seqüelitis aquesta extrema és un problema, però al mateix temps també provoca que aquestes franquícies, que són franquícies comercials però també són productes culturals i es mantinguin vius i tinguin interès per les noves generacions. Ara, jo quan he estat prof, jo he sigut profe presencial amb estudiants molt joves durant molt de temps, i recordo quan l'any 99 o 2000 posava la primera Guerra de les Galàxies i em deien, això és molt antic, sí, no? I jo deia, però si això és d'abans d'ahir, no? Ara ja sí que és antic, però en el 2000 ja... Clar, de fet, per mi, la segona trilogia, que és a dir, és la primera, l'episodi 1, 2 i 3, encara són les noves, per dir d'alguna manera, no? Ja tenen un quart de segle. Home, ja, sí, segur. Per tant, sí, jo crec que del cinema té això, el cinema i sobretot, i també la televisió, és a dir, la ficció televisiva, tot el que és producte audiovisual té aquesta connexió íntima que ens connecta molt i és inevitable que d'alguna manera siguem nostàlgics. Encara que diguis, no, la nostàlgia és nociva i a mi m'agrada estar al dia del que es fa, però és inevitable perquè el cinema ens modela el nostre gust per sempre, jo crec. Quan tu, per exemple, ara treballes, ets el programador de la secció d'animació al Festival de Sitges. Sí. Per què no es fa tant de cine d'animació per adults a Espanya, per exemple? Perquè no és la tendència màxima, no? Si ho mirem, hi ha producció, però Espanya és el dels països que més ho fan o no tant? No, Espanya té una producció, primer, molt limitada de cinema d'animació, en llargmetratge. Una altra cosa, sí. Si mirem en conjunt l'animació una mica més artística, en curtmetratge, l'animació televisiva i l'animació cinematogràfica, tot i així és un país que no està en l'avantguàrdia, no? En l'avantguàrdia ni en el volum de facturació que
que a Europa representa França o Regne Unit. Això està molt lluny d'això, però jo crec que tota Europa està, a hores d'ara, molt lluny de França i el Regne Unit, que són el motor de l'animació per totes les edats, per adults i per joves i per nens. Dins d'això, el tema és que l'animació per adults, l'animació, malauradament, té un estigma, és a dir, la gent creu que és per nens. Tothom que no és un gran expert en animació, no un gran expert, sinó tothom que no és molt aficionat a l'animació, pensa que l'animació són dibuixos i són per nens, no? Quan històricament hi ha hagut animació per adults molt potent. Però després, a nivell de sèrie, hi ha sèrie d'animació o de dibuixos animats, tipus El Simpson i tot això, que és clarament per adult i porta anys. Llavors és raro aquesta diferència que es fa entre aquests dos productes, no? Sí, el cas de la sèrie, el cas dels Simpsons, jo crec que és una cosa especial, I té molt a veure amb la tradició del cartoon i la traducció satírica. Jo crec que per fer sàtira de la societat, els Simpsons ha tocat les tecles perfectes per haver estat, no sé, ja 30 anys? Segur. Sí, 30 anys contínuament en televisió, no? Clar, hi ha dues coses. D'una banda, això, que la sàtira, diguem, social funciona molt bé, està més vinculat fins i tot a una tradició satírica dels costums, de les famílies, de fins i tot política, no? I Matt Groening va fer un producte perfecte en aquest sentit. Crec que els Simpsons és un cas especial. No sé si hi ha tantes sèries d'animació que hagin tingut aquesta longevitat, jo crec que no. Però en tot cas tenim altres exemples, en el cas de l'anime, no? L'anime japonès, no? Que fan sèries, no sé, ara podem pensar en One Piece, sèries molt, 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 molt extenses, que a més venen de manga, de còmic molt extens. Per tant, hi ha una altra dinàmica, però això passa sobretot a països en els quals la imatge, que viuen molt de la imatge, que tenen una cultura increïble, una cultura visual increïble, i que tenen indústries del còmic i de l'animació molt, molt potent, com el cas de Japó, és el cas més extrem, no? A Estats Units també. I a Europa la tradició en animació ha estat molt sovint vinculada a perspectives més artístiques, a fórmules més artístiques, i això costa més. Costa més perquè no genera tants diners, no genera tanta indústria, per dir-ho d'una manera, no? I costa molt, m'imagino, també, tant de temps com de... Perquè era de Letònia, aquesta pel·li que va tenir tant d'èxit... Com es deia? La del gatet. Flow. Sí. Que aquesta, per exemple, que jo recordo que el director va passar anys per fer aquesta, i va ser un èxit rotund, però és una excepció, no? És una excepció. Aquestes pel·lícules, com Flow, per exemple, que són pel·lícules, a més, fetes amb equips molt, molt petits, perquè precisament per mantenir aquesta coherència, diguem, artística, és una pel·lícula feta pel director i per quatre persones que l'han ajudat en diferents aspectes de la producció tècnica. Això és cinema d'autor dins del món de l'animació, que també existeix. Que també existeix, no, que de fet jo crec que o hi ha coses molt, molt, molt grans, tipus Disney, Pixar, algunes coses d'anime japonès, o és cinema d'autor, o és cinema d'autor. És a dir, no hi ha una classe mitjana de produccions que vagi funcionant. Sí que s'intenta a França, sobretot, no? Jo crec que a França recordo, per exemple, la pel·lícula, la diré en castellà, perquè si no encara em mirarà raro, Linda quiere pollo, una pel·lícula que es va estrenar fa 2 o 3 anys a França, una pel·lícula meravellosa, absolutament brillant, que és una pel·lícula amb una aproximació d'autor, però al mateix temps està orientada a un gran públic. O Arco, la pel·lícula d'Hugo Dumbelú d'aquest any, que és una pel·lícula també extraordinària en aquest nivell, no? És a dir, jo crec que l'animació, podeu estar orgullosos perquè l'animació europea continua viva gràcies a França, que és també un altre país amb una cultura visual extraordinària, molt històricament
molt present, la imatge, el disseny, el dibuix, tot molt present històricament, i crec que això genera un tipus d'indústria cinematogràfica d'animació diferent de la resta, no? Espanya és un país tradicionalment limitat en la producció d'animació. Hi ha algunes pel·lícules, per exemple, la pel·lícula que ha guanyat el Goya Decorado és una pel·lícula molt bona, com totes les pel·lícules del seu director, no? I són pel·lícules clarament adultes, a més amb una paradoxa, perquè són pel·lícules adultes però fetes amb una estètica que podria remetre al dibuix més infantil. Per tant, generen un conflicte molt interessant i molt productiu en l'espectador. Però tot i així, tot i que hi ha pel·lícules que tenen èxit, una altra producció espanyola que va tenir èxit és Robot Dreams, per exemple, que va arribar a estar nominada a l'Oscar, si no recordo malament, però són excepcions. Són excepcions. No podem comptar amb una producció regular, tant de bo s'acabi produint, però de moment no hi ha una producció regular que garanteixi que cada any hi haurà una pel·lícula interessant, perquè els processos de producció són tan llargs. I aquí és més complicat obtenir, per exemple, subvencions o ajudes a nivell europeu o a nivell estatal, comparant amb altres indústries, com dius la francesa, per exemple. És un problema també de financiació o és de manca d'indústria per començar? Jo crec que és manca d'indústria local. Possibilitats de financiació hi ha, òbviament, perquè, de fet, jo crec que les productores europees poden concórrer totes als mateixos ajuts. Clar, és a dir, és tan senzill com si tu tens un superprojecte, i de fet es fan així, tu tens un superprojecte d'animació, el primer que has de fer, òbviament, és coproducció amb una productora francesa. D'entrada, sí. No, perquè a més tenen una capacitat d'accedir a fons regionals. És a dir, tu quan mires una pel·lícula d'animació, el que veus és, i sobretot si és francesa, el que veus és moltíssims logos al començament. Ja hi participa tothom, no? Però per què? Perquè són produccions molt llargues, molt cares, i sobretot molt cares pel públic potencial que tenen. Llavors, clar, s'han de fer molt ajustades, i quan és un bombazo, és un bombazo, però costa. Sí, jo crec que és una qüestió de teixit industrial. Jo crec que no hi ha hagut... al nostre país el teixit industrial relacionat amb l'animació és limitat, és el que és. Són uns quants apassionats, uns quants franctiradors de l'animació que tenen projectes molt visionaris i molt... i que s'hi deixen tot, no? I que han d'hipotecar la seva casa, anava a dir les seves cases, la seva casa cada cop que fan una producció. Per tant, és com una... no acaba de funcionar. I quan surt una cosa molt bona, doncs surt una cosa molt bona que és un petit fenomen, però aquesta constància és difícil de trobar. Hola. Hola, buenas tardes. Venimos a haceros una pregunta sobre películas o sobre series de televisión en español que os han gustado mucho. Casa de Papel. Sí. Wilbred. La Casa de Papel. Sí. Los domingos. Los domingos. Betty la Fea. Betty la Fea. ¿Te gustó? Vista todo. Betty la Fea porque mi hijo la he vista y me ha dicho, mamá, la debes mirar porque es divertente. تفضل يا حبيبي. يدرس العربية لهذا وهو أستاذ فرنسية هو أستاذ الباسكية مسكرة. Llavors això, que alguna recomanació d'alguna pel·lícula o sèrie, alguna que us hagi agradat molt? خضراء دراجة خضراء. Mi sobrino. أنك تلعبي بستر. La bicicleta verda de Arabia Saudita. Crec que Goodbye Julia és sudanesa i bueno, també hi ha una miqueta de dialecte egipci.
És molt bona i tracta... O sigui, bueno, és la història d'una dona que es troba en una situació molt dolenta i connecta amb persones i d'una forma que no t'esperes i, bueno, no sé, aprens una mica també sobre el conflicte. Una que vaig veure és Un simple accidente. Aquesta em sona bé, Una confusió que hi ha entre un parell de famílies i arrel d'això hi ha un daltabaix entre totes dues famílies. Però és ara? Pel·lícula ara? Jo crec que és iraní. Doncs molt bé. Moltíssimes gràcies. Sí, moltes gràcies. Com es fa per programar un festival, per exemple? Perquè, si no recordo malament, fa uns anys eres també el subdirector del festival directament, no? Sí. Al nivell de la programació d'una secció com la teva, o sigui, com la teva en la que treballes, o altra, com es fa justament una selecció per curar una programació així feta i que m'imagino que per ajudar també a donar a conèixer pel·lícules que s'ho mereixen? Sí, es fa de moltes maneres. Sobretot jo crec que hi ha 3 entrades, no? Bàsicament. La primera és la pròpia cerca que fem nosaltres, el propi scouting, que jo vaig cada any a un festival meravellós d'Annecy a França, que està tota l'animació del món allà, no? Molt conegut, sí. Sí, i allà pots arribar a veure tota l'animació que s'ha fet. I sobretot en un format que a mi m'interessa moltíssim, que és el format de curtmetratge, així més d'autor, més artístic, no? Però també tots els llargmetratges els veus allà, el que no han passat per altres festivals. Per tant, nosaltres fem una búsqueda activa de les coses que ens poden interessar i estem sempre en l'agenda ja posats. Vale, acabo de veure que s'ha estrenat això, anem a veure-ho, és a dir, als festivals. Un altre és el que t'arriba de manera espontània, és a dir, tu obres una plataforma i en aquesta plataforma la gent presenta les seves pel·lícules. Això és molt interessant, però sobretot per produccions més petites o per coses més artístiques, com en el cas de l'animació, curtmetratges una miqueta més artístics, i després hi ha una tercera via, que és la que funciona molt en els festivals, i és que els festivals ja tenen una xarxa de productores i de distribuïdores molt consolidada. Llavors, tu vas a visitar a una productora i aquesta productora ja et diu: escolta, al teu festival jo tinc tot això, a veure què et sembla. Et conviden a veure-ho, et passen abans et convidaven a veure-ho en una sala de cinema, ara et passen un enllaç de Vimeo, ara et passen un enllaç de Vimeo amb password, però no deixa de ser un enllaç de Vimeo que si tens sort pots veure a la tele gran, si no tens sort ho has de veure a l'animador. I clar, de veure una pel·lícula d'animació a una pantalla gran a veure en la pantalla de l'ordinador és diferent, però els que programem ja tenim l'ull entrenat i sabem veure la potencialitat d'una pel·lícula, encara que sigui en versions de vegades ni acabades. No? Aquesta versió alerta perquè li falta unes darreres correcció de color o li falten efectes i tal. No et mateixis, que ja estic acostumat a veure-les. Però sí, ves aquestes línies, els festivals són xarxes molt complexes de contactes, d'interessos, la gent s'apropa i et diu: escolta, és que fa ja uns anys que es deixo les meves millors pel·lícules, aquesta que no és tan extraordinària me l'has d'agafar. Bueno, ja has de negociar aquestes coses, no? Però sí que funciona sobretot així, o sigui, fent una búsqueda activa, un scouting actiu d'anar a festivals i de buscar coses que no tenies en principi controlades, rebre molta cosa i els contactes més personalitzats, no? I això funciona tant per la secció que programo jo, la secció d'animació. Jo a Sitges també estic en el comitè de programació global, és a dir, també miro pel·lícules d'altres gèneres, d'altres tècniques o d'altres universos. I sí, quan vaig ser subdirector a principis de segle, entre el 2001 i el 2004, a partir del 2005 ja vaig centrar només en el tema d'animació, era la mateixa dinàmica, és a dir, és una dinàmica de veure com vas generant una xarxa i d'estar molt al dia. També és interessant, perquè els festivals tenen cada cop més condicionants. Les distribuïdores volen estrenar abans, de vegades, o la pel·lícula que tu vols
la distribuïdora té altres plans per a ella, perquè té una determinada campanya ja molt pensada, i els festivals han de jugar amb aquests interessos i amb aquestes... Si no és Cannes o Venècia O Berlín. o Berlín o Sant Sebastián a Espanya, has de jugar molt, no? I sobretot jo diria, si no és Cannes, que Cannes ho té... Segueix sent el principal. Sí, segueix sent el principal festival cinematogràfic, però segueix sent el principal... El mercat, sobretot, si més que res... Sí, el principal mercat, les seccions, tot allò que s'ajunta ja durant 2 setmanes continua sent l'epicentre del cinema mundial. És molt bèstia que encara continuï funcionant això, perquè jo que he anat moltes vegades, quan tu vas a Cannes, allà vius un món paral·lel. És a dir, veus que el cinema és una indústria meravellosa, superpotent, que tothom mira cinema, que és la cosa més important del món. Després s'acaba Cannes i ja no... No, i després com Cannes és la capital francesa dels festivals perquè fan el de serie, fan el de publicitat, o sigui, ja és... Els mons paral·lels van succeint a poc a poc. És cosa tremenda. Per allà no hi viu ningú allà perquè... Algunes persones i però sí es poden pagar el lloguer perquè vamos allà ja... No, a més, la villa és meravellosa, o sigui, és molt maca, no? Veus que es va crear aquest festival per anar en contra perquè només existia el de Venècia i de Berlín, que era just al principi de la Segona Guerra Mundial i que, si no m'equivoco, el van crear justament per tenir un altre festival. O sigui, la història després és graciós, després com es junten les coses. Sí, els grans festivals de cinema neixen després de la Segona Guerra Mundial. I a més molt marcats, clar, un festival de Berlín neix molt marcat, el festival de Venècia... Sí, aquesta és la gran, diguem, el triangle gran, que hi ha més, perquè Carlo Vivari és important, i Sant Sebastián és important. Sobretot, clar, Sant Sebastián, el Festival de Cinema de Sant Sebastián està estratègicament situat lluny de Cannes en el temps, està molt bé, una cosa és el maig i una altra és el setembre, i funciona molt com a entrada de cinema llatinoamericà a Espanya, per exemple, no? I a Europa, no? I té aquest vincle, no? Sant Sebastián està molt a prop de França també, per tant, els francesos el consideren una mica també el seu festival de tardor, no? La primavera, un altre la tardor, però que funcionen molt bé. Hi ha un ecosistema de festivals molt interessants. Sitges juga en una altra lliga, perquè són festivals especialitzats. Sí, més tipus Gerardmer, tipus... O el de... A Boreal, hi havia un a Boreal, no? Havia un... Sí. Fa molt de temps hi havia el Festival de Cinema Fantàstic. Però és igual, òbviament parlo de França perquè conec, però també hi ha festival de comèdia, per exemple, als Alpes. Clar, després són subcircuits, no? Sí, festivals especialitzats que ho tenen difícil, o sigui, ho tenen per una banda fàcil perquè tenen el seu públic i la seva programació molt clara, i ho tenen difícil perquè és evident que Cannes, Berlín o Venècia o Sant Sebastián cada cop programen més cinema de gènere fantàstic. O sigui, hi ha grans, les pel·lícules de Yorgos Lanthimos, per exemple, o sigui, són clarament de cinema fantàstic i estan programades. Per tant, és difícil tenir més pel·lícules inèdites, però tampoc les necessites, perquè com ets un festival especialitzat, no necessites lluitar en aquesta lliga d'estrenes mundials. Per tant, va bé. Ara que com som un podcast de l'Escola Oficial d'Idiomes, hi ha el cine d'algun país que t'interessa molt últimament? Hi ha com un país que diu, hòstia, aquesta producció ara té el viento en popa una mica, o ara m'interessa, ara últimament, o en les últimes tendències, no sé, si hi ha algun país o alguna cultura ara, o personalment, que t'interessi molt. Bueno, personalment a mi m'interessa molt, però per això et preguntava si ara, perquè és històric. A mi m'interessa molt històricament el cinema francès, òbviament, el cinema italià, i el cinema japonès. Són tres, a part de l'espanyol, que també he tingut la meva relació d'anades i vingudes, no? Hi ha moments en què detestes el cinema espanyol perquè penses que no s'ha fet res comparat amb el francès o amb l'italià, però després quan hi entres una mica te n'adones que hi ha moltes coses molt interessants, no? Però sí, jo diria que ara estic en una època, però ja fa uns anys, no? De reivindicar d'una banda l'extrem orient, de reivindicar el cinema japonès i altres cinematografies
asiàtiques o de l'Orient no les tinc tan controlades perquè són inabastables o perquè són molt complicades, no? Tinc molt bons amics que controlen molt de cinema xinès. El cinema xinès té les seves complicacions perquè està molt vinculat als avatars polítics del país, no? Per mi el cinema japonès continua sent una font inesgotable actualment de coses interessants i m'interessa molt recuperar la història de les dues grans cinematografies europees continentals que per mi són, òbviament, la francesa i la italiana. I la italiana, no? Sí, que tenen una riquesa i sobretot que ens queda molta cosa per descobrir, moltíssima cosa per descobrir. I després cinematografies que cada cop m'interessen més, com és la mexicana, històricament també, perquè la història del cinema mexicà és molt potent. M'interessa molt el que s'està fent a Argentina també. És el que t'ha dit, sí. I estic pensant justament, per exemple, en cine de terror, que hi ha... recordo aquesta pel·lícula que va guanyar Sitges fa un parell d'anys, no? Del Damián... La fetge la... Sí, que és una meravella i que dius, el cine argentí sí que té... Bueno, està molt... Sí, el cinema argentí m'interessa molt, m'interessa una mica més un cinema més orientat al cinema d'autor, però hi ha una sèrie de coses que estan allà enmig del cinema d'autor i del cinema de gènere molt interessants. Em genera moltes simpaties i molta complicitat la cinematografia argentina. El cinema mundial. A mi m'interessa el cinema mundial, Sí que recomano descontaminar una miqueta les mirades. És a dir, si tu passes molts mesos o una època molt llarga mirant cinema només americà, descontamina una miqueta la mirada, no? I així com a escola d'idiomes també està bé que ho diguem, no? Mirem les pel·lis en versió original, sempre. Eso. Sempre. Eso. Que tothom ho senti bé, això, si us plau. O sigui, molt a favor del sector del doblatge, òbviament, que són actors que són necessaris. Sí, però a la nostra comunitat de l'escola de llengües, sisplau, que la gent miri les pel·lis en versió original i amb subtítols en la llengua original. També si és possible. Perfecte, això. Tothom a mirar el cine japonès en versió original, subtítols en japonès. No, però jo he vist cinema japonès amb subtítols en francès a Cannes i m'he hagut d'espavilar. He dit, imagina't la càrrega cognitiva d'això, és a dir, veure la imatge, sentir diàlegs en japonès i haver de llegir els subtítols en francès amb la certa... Aviam, estem molt acostumats a veure pel·lícules de subtítols, però Déu-n'hi-do, treballar amb dues llengües diferents està bé. Sí. Bueno, i per tancar, com sempre, la pregunta que fem de si tens una... sí, ja està traient el mòbil per buscar la que s'havia preparat. Una paraula favorita en un idioma que coneixes, o el teu mateix, o que ens podries compartir amb nosaltres. A veure, què tens? No, aviam, jo hauré de dir una paraula en italià perquè és l'idioma que estic estudiant aquí a l'escola, no? Merigiare, que si no recordo malament, és descansar al migdia. És a dir, buscar el moment adequat per trobar el foradet de l'ombra que et permet descansar a migdia, dormir una petita migdiada sota l'ombra, però quan fa molt de sol. És aquesta molt d'estiu. Sí, molt d'estiu. L'estiu m'agrada molt, tot i que l'hivern també, tant de ser baix. Però, i això de dormir una estoneta a l'ombra quan fa sol... Quan fa sol, d'un gustet. Sí, el merigiare aquest m'interessa molt. Oi, doncs moltes gràcies, Jordi, per haver vingut al Drasanòpolis i a tothom que ens escolta un altre cop. Ens veiem en el proper episodi i moltes gràcies, Guido, per escoltar-nos. Moltes gràcies. Adéu.